Bon dia, família! Avui anem a abordar un tema de debat que ens sorgia en l'anterior vídeo. Així que avui ens hem desplaçat a la barra de la mecedora per preguntar-vos si la casalla la preferiu fresqueta o natural. Vale, per així, la casalla fresqueta o natural? Yo soy de natural, el agua bien fresca. Jo al principi pensava lo contrari, però ara pense com el sogre. Lo important és que l'aigua de després estiga fresqueta. Fresqueta sempre. En el congelador y agarrarte y hacerte la fresqueta, sentir el sabor de la casalla, agarrar la gotera d'agua y panetejarte un poco la boca y ya está, y punto. Ben fresqueta. Tots els meus amics sempre se l'han fet congelar. Sí, cristal·lina i és el millor. Ben fresqueta, com Déu mana. Jo la poso en la nevera, no al congelador, en la nevera. Mezclar en, pues què diu, mistela. Un barrejat. Un barrejat. Bueno, pues ja està tot dit. La gent per així per la Ribera i la contornar preferix fer-se la casalla fresqueta, que diuen que entra millor. Si tu tens un altre pensar i te la fas natural o d'alguna altra manera, deixa'm els següents comentaris que te llegim.